El tour operador Thomas Cook ha explicat que aquest cap de setmana acabarà almenys la remor generada per la grua i els vehicles més pesants de l'obra de l'hotel Accor. També taparan amb lones les tanques metàl·liques que encerclen l'obra per reduir l'enorme polseguera generada els darrers dies i que dilluns asfaltaran els accessos a l'hotel encara de terra. Asseguren, però, que aturar l'obra a aquestes altures seria un greu perjudici inassumible. Els veïns i establiments pròxims, però, viuen la situació al límit. Els camions venen amb terra, amb porqueria, amb material, no tiren aigua ni tiren res. Amb això hi ha problemes per mort de què. Ja té que veure com està tot això, de porqueria i de tot. Hi ha 150 treballadors aquí, venen a menjar per aquí i escampen tot el menjar per aquí. Jo tinc restaurant, perquè ja m'he retirat, el tinc tancat. El volia alquilar enguany, però així com estava no pot alquilar ni res. L'Ajuntament de Sant Antoni ha iniciat un expedient de paralització de les obres, però la constructora no ha rebut de moment cap tipus de notificació i les feines avancen. El consistori sospita que l'obra infringeix la moratòria que s'aplica entre el 1 de juny i el 30 de setembre. Dimarts passat, una fuita de gas provocada per un dels operaris va obligar a desallotjar més de 1.200 turistes de l'hotel de devora.